I sempre que són falles, l'activitat als casals augmenta i amb ella el consum d'oli. Per això, des de 2012 està en marxa la campanya per replegar l'oli usat. Una empresa s'encarrega de replegar als casals allò que han anat acumulant en les últimes setmanes. En cada bidó caben uns 50 litres i durant aquests dies s'espera recollir uns 350 litres entre les 6 comissions de la Pobla. La iniciativa està oberta a que els veïns que vulguin puguen portar l'oli usat a casa a les falles. Tots els anys, quan venen falles, degut a que és quan més activitat n'hi ha en els casals fallers i més oli usat se produeix, de restes de fregir bunyols i de tots els sopars que fan, el que se firma fa uns anys un conveni en una empresa que recull l'oli usat, i tots els anys per aquestes fetges venim als casals a deixar bidons nous i recollir els bidons amb oli usat.